Vídeo número 20. Simetria axial. Part 1. Simetria axial d'un punt. La simetria axial és la simetria respecte a un eix, que anomenem eix de simetria. La simetria axial es coneix també amb el nom de reflexió. La icona específica per fer aquest tipus de simetria la trobem aquí, simetria axial. Ens cal un objecte que volem reflectir i a continuació un eix de simetria. Anem a començar dibuixant l'eix de simetria, que serà una recta. Una recta, qualsevol, que passarà per dos punts, per exemple A i B. Ara amago aquests punts, per tant els seleccionem, botó dret, i el mateix amb el punt B. A continuació, l'objecte, que serà un punt C qualsevol. Per exemple, aquest punt d'aquí, el punt C. Vaig a visualitzar les seves coordenades, botó dret, propietats, anem a la pestanya bàsic i activem l'opció nom i valor. Ja tinc, per tant, les seves coordenades. I ara li apliquem a aquest punt la simetria axial respecte a aquesta recta, que es comportarà com si fos un mirall. Activem la icona simetria axial, seleccionem el punt i a continuació la recta, l'eix de simetria. Obtenim aquest punt d'aquí. Aquest punt d'aquí serà el simètric de C respecte a l'eix F.